Estem parlant de l'amo i senyor del safareig. Qui, si no, el senyor Josep Maria Reventós. Molt bon dia. Ja, bon dia, mare mia. Sempre he somiat arribar a un lloc i saps com saluden els prínceps i els reis? Que aixequen la mà i no mouen el canell. El canyell, només. Així, així. Sí. Ara mateix estic saludant així. Home, hòstia, però això també ho feia el Franco, no ho fotis. Ostres, pues, no feia res. Els prínceps, més aviat, es posen les mans així aquí davant. Sí. Eh que sí? I van fent... No, deixem de prínceps. No, deixa. A casa seva, Que no és una república. Clar, home, què estem parlant? Això és una república? Què estem parlant? No? Clar que sí, home. Si és una república, doncs... Fora, rei. Fora, home! El primer ministre, el president... en aquest cas del safareig. Efectivament, clar. Hòstia, ens ha caigut un clatellot per aquí. Però fort, eh? Tu mira ara, sí. Aquí, la Kate Middleton, on deu ser aquesta noia, ara? Hòstia, ara que ho dius? No hi havia parat comptes. Si hagués república allà a Anglaterra, no hi hauria aquest problema. Doncs tens raó. Ah, veus? Tens raó. No sé, calla que no estigui donant voltes per aquí la carxofada del diumenge. Saps què és la carxofada de Sant Boi? T'imagines que apareix... Sí. Seria realment, o sigui, Sant Boi seria notícia universal, pràcticament, eh? Brutal. Espectacular, brutal. Seria. Jo no ho descarto, perquè no es pot descartar res amb aquesta senyora. Ai, atenció, cuidado, eh? Quan parla d'aquesta manera el Reventós, ai, que no veiem el Reventós agafat del bracet amb la dona aquesta, parlant... Ai, la teva senyora també dirà, bueno, que estem fotent aquí. A veure si me la lies, Amadeu. No, que tot forma part de l'espectacle, senyora Reventós, sí. Tot forma part de l'espectacle, no s'espanti. No, és veritat. No, clar. Bueno, escolta'm una cosa, què ens portes, company? Bueno, pues avui és divendres, i és el dia, el 22 de març, es celebra el Dia Mundial de l'Aigua. Molt bé. Cal? Sí que cal, perquè òbviament... Més que mai. Clar. Quan obres l'aixeta, no és màgia, allò, eh? Hi ha un darrere... No és màgia. Mira, escolta. Ja, a veure. Cada vegada que posa a l'aigua... Sí. Jo m'estic... Ara mateix, jo no sé tu, però jo... Jo aniria ara mateix a la toalet, sí, perquè... És el que anava a dir-te. Treu això... Sisplau. Perquè fa 3 hores que ens estem aguantant aquí... Per favor, que un es fa gran i la pròstata i aquestes coses. No ens passem, que puc estar aquí aguantant com un senyor 6 hores, eh? Jo sempre he sigut una persona de bufeta. Home, 6 hores no crec que aguantés. Extensible, sí. Bufeta de mides bufeta guapes, urinària. De mides guapes. No sé si guapa, però és sensible. Escolta, deixem el tema de la bufeta. Sí, és que a mi em poso un carmel i... No, l'he d'agafar. Tu poso un carmel i vinga a llepar. Saps com els gossos que dius... Prou ja, deixa'm ja de llepar-me el genoll. Deixa'm tranquil. Mira. Ostres, gràcies. Gràcies, molt amable. M'he quedat nou. Com canvia la cosa, eh? Sí. Molt bé. El que jo volia explicar del Dia Mundial de l'Aigua és com jo vaig entendre la importància de l'aigua, i això va ser una festa, teníem 18 anys, una amiga nostra feia el seu 18 aniversari i es va convidar a casa seva. Hòstia, sempre són una bogeria aquests allò, aniversaris. Allò, 18 anys, nanos amb 18 anys, nenes amb 18 anys, allò era una olla a pressió, ¿vale? Una olla a pressió que van fomentar els pares de la noia perquè amb un potser excés de confiança, a més de deixar-nos allà menjar per parar un tren, ens van deixar 2 cubells d'escombraries grans plens de sangria amb gel. Què dius ara? Sí. A veure... Això, perquè m'ho expliques tu i m'ho crec. Sí. Però això m'ho explica un altre i no m'ho crec, eh? Això és 100% verídic. Allà es va liar una espectacular. El que no sabem és si la sangria aquesta estava farcida de bromur. Saps què vull dir? Una mica de bromur, com feien a l'Emili, recordes? No sé si portava bromur. Aneu bevent vosaltres. Jo no sé si portava bromur, però el qual allò portava... No saps si portava bromur, però no va funcionar, el bromur. Jo diria... no va poder funcionar. No? Va funcionar més l'alcohol que el bromur. Vinga, tira. La qüestió és que un amic nostre... Sí. Tinc la imatge gravada que un altre noi li va donar un got d'aigua. I el va agafar i li va dir textualment, li va refusar un got d'aigua i li va dir, cabrón, és aigua. Com dient, jo no quiero aigua. I això t'ha quedat marcat a la memòria. Però sí, perquè aquest nano va agafar una borratxera espectacular, el vam haver de portar a casa seva, el vam haver d'entrar a casa seva, i aquí està el fotut de l'assumpte, vam entrar a casa i al fons, amb la penombra,
estava el pare d'aquest nano sentat allà amb el pijama posat. Què dius? En la penombra? Amb la penombra. O sigui, una mica com la pel·lícula d'aquesta de terror. No sé si tenim pel·lícula de terror. Efectivament. Saps allò que obres la porta? Sí, sí. I tu veus aquell, el típic que està allà en la penombra, i fins i tot que es veu al fum de la cigarreta, allò de... És que jo diria que estava fumant també, però amb pijama. Mira. Sí, sí. S'obre la porta i només s'escolta. Fixa-t'hi. S'escolta. I saps què va dir? Què va dir? Ens va dir, deixeu-lo aquí. Deixeu-lo aquí. Clar, el vam deixar, a la porta. Nosaltres vam marxar corrents i es va fotre... Ha de fotre por, eh? Es va fotre un cop al terra el nano. Què dius? I clar, jo des de... I diràs, què té a veure això? Jo des d'aleshores no puc veure alcohol, solament puc veure aigua, perquè quan intento veure alguna cosa d'alcohol... Veus aquell home. Veig aquell home a la penombra, fumant, i dient... Deixeu-lo aquí. I des d'aleshores jo... Això t'ha marcat de per vida i... I clar, ara cada cop algú li ofereix una cervesa i veu aquell home. Veig aquell home allà i dius, no. Res, jo d'alcohol, jo solament aigua. Ni Coca-Cola puc veure. Què dius? Solament aigua. Hosti, com marca... Gràcies a aquell senyor. Aquell senyor em va donar, em va fer entendre la importància de l'aigua. Bueno, sí, però no sé jo si fa massa gràcia. Bueno, en fi, no, és una anècdota. És una anècdota. I a més verídica. És veritat. 100% verídica. Molt bé. Jo tot el que explico aquí és 100% verídic. Ho sé. Sí. Com també és verídic... Sí. Mira, hòstia, com ho he lligat ara. Hòstia. Que, atenció, Santboianes, avui informació de servei. Sí. El proper dimecres 27 de març tots heu d'anar a donar sang, perquè hi haurà, no sé si és un camió de donar sang o podreu anar a donar sang. Sí. Us podeu apuntar a donarsang.gencap.cat i allà heu buscat Sant Boi i allà us apuntat. En el moment que vaig preparar això, hi havia 79 persones apuntades. Volem que vagin més persones. Només 79? Molt poques. Home, tingueu en compte que aquesta campanya es fa perquè per Setmana Santa fa falta molta sang, baixa molt. Clar. I a més, ara, si dons sang, et regalen un bitllet, no és broma, perquè la teva sang vagi arreu, vagi a on li calgui. O sigui, ho paguen ells mateixos, però és com si tu posessis aquest bitllet. No sé si m'explico, perquè la campanya, de fet, tampoc s'explica massa millor. Qui viatja és la sang, no jo. Sí, sí. Però... D'alguna manera, tu viatges amb la teva sang. És el valor afegit. No estic fent broma, eh? La campanya va d'això. Sí, no, però... A mi me la donen, no la sang. A mi m'envien la informació sempre, perquè jo soc durant. Sí. Ben fet. Doncs mira, encara... Tu sabràs, Amadeu, que encara hi ha gent que és reticent a donar sang i s'inventa excuses. Sí, doncs avui, Amadeu, ara mateix, anem a rebatre totes aquestes excuses que s'havien donat. Va, atenció. Exemple, la primera excusa és, ai, que no podré anar perquè no sé on és. No es preocupi, senyor, senyora. Per què? Perquè serà a Camp Masellera, al carrer Mallorca, número 30. Vinga, ja ho tenim. Això ja ho tenim. Fàcil, còmode. Després, una altra excusa que posa la gent. Sí. Ai, no podré anar perquè per la tarda tinc hora al callista. A veure, un moment. O vostè es passa tota la tarda al callista perquè li agrada, o té 20 peus. Puc afegir una cosa? Endavant. Dimecres Sant és conegut precisament perquè és el dia de festa dels callistes. M'estàs dient... Això és 100% verídic? És el patró dels callistes? Sí! Home, tu saps les ferides de Jesucrist dels peus a les cames a tot arreu. Espectacular! Aleshores, ells aprofiten... Clar. A més, no menjaràs carn. No! Ai, hòstia, no! No ens ha sortit bé! No, vull dir que tot el que fa referència a la carn, a la sang, tot plegat, fora! Fora! Aquesta excusa... No la poden donar. És que s'ha tancat, pot anar pel matí o per la tarda, o sigui que està tancat. Patró dels callistes. El callista l'altre dia. El dimecres. I l'última excusa que diuen, ai, jo no puc anar a donar sang, perquè de totes les vegades que ja he anat, quan acaba, saps que et donen un suc. Un suc, un paquet de galatetes, Hi ha persones que diuen, és que a mi aquest suc, aquestes galetes no m'agraden, de totes les vegades que he anat, jo me les guardo al meu armari i ja tinc ple, no tinc lloc. Clar, i arriba un moment també que es floreixen. Clar, que no te les menges, aquesta persona ja li dic, miri, senyor, no volem la seva sang. No la volem, no vingui. Ja. Que ells a casa amb la suc. Home, tampoc seria això, no? Que em donin a mi els sucs i... Bueno, jo també hauria d'anar... És que a mi em fa una mica de por, eh? Ei, i jo faig una pregunta. Sí. I si s'inventen un porta-agent
a donar sang. No cal que siguis tu, però tu convences a gent i els portes. O sigui, com si fos... Apadrines aquella donació. És a dir, els portes, sí, mentre donen sang, els llegeixes el, no sé, algun conte, alguna cosa, els expliques acudits... Mira, acompanyant de donant de sang. Sembla... Qui no vulgui el suc, que li dongui amb ell, perquè per tu clar, mateix... Jo el problema. Per això que has dit, és, no és molt alcohol, interessant... No tenen alcohol. No. I és molt interessant perquè tu, si has anat a donar sang, sí, l'estona que estàs allà... És veritat. Què fas allà? Estàs, o t'adorms? De molta soledat, clar, de molta allà, solitud. Allà també et serveix per reflexionar, però a veure, jo crec que és un moment... Veus gent estirada allà clar, al costat teu. Sí, que tampoc el parles, perquè no és lloc de dir hola, tu, hòstia, això treballes. Sí, no, no és... sí. I a més, aquesta frase ja és molt antiga. I és molt fred, és clar, allò que dius hola, què tal, va, per aquí, sí, molt bé. Què, amb la sang, no? Sí, bueno, sí, no, clar. Pues mira, seria bona idea aquesta, sí, eh? Sí, i una altra cosa que ajudaria molt amb el sentit de l'escenografia no, això no, anava a dir les infermers i les infermeres vestits de vampirs. Home, compte perquè... Hòstia, clar, espectacular ho seria. Home, si jo no, crec... bon sentit de la paraula, enteneu-me. Jo crec que si coincideix amb Halloween seria realment espectacular, eh? O potser no seria adequat. Bueno, sigui va, com sigui, sí, nosaltres des d'aquí el nostre suport al banc de sang, clar, faltaria més i a donar sang a tothom. Tothom home, a donar no, sang, tant que, sí, que regenera, clar, no que us preocupeu, sí, clar que va, sí. Home. Vinga, més notícies va, aquí de la comarca. Va. Bueno, Sant Joan d'Espí és Baix Llobregat o barcelonès, ja me'n recordo. No, és baix. Sant Joan d'Espí acollirà tallers de convivència amb gossos. Com convivència amb gossos, sí. Els tallers es faran al Parc de la Fontsanta durant tot el mes d'abril, sí, i oferirà formació per a millorar el coneixement de les necessitats de l'animal. A veure. És curiós, això. Amadeu, com la gent, tothom anem molt atrafegats i no sí, estem per fer un curs allà tot el... Vaig a fer el curs aquí en un minut. El curs ràpid, perquè la gent... Això és un curs exprès. Curs exprès de va, convivència amb gossos. Doncs amb gossos. Escolteu bé, preneu nota. El primer, el més principal de tot, el gos, quan veus que està al carrer i comença a fer voltes, què passa? Que vol anar a fer caca. Aleshores, sí, sempre heu de sortir preparats amb una bossa i una ampolla amb sabó i lleixiu. Sí, perquè, senyor. Com ja vam dir una vegada, òbviament s'ha de recollir a la ciutat i a la muntanya, recordes com vam parlar sí, la temporada passada? Que s'havia de recollir. Perquè la caca del carnívor no abona. Ha de ser un gos vegetarià. Efectivament. Que no crec que n'hi hagi. No n'hi ha masses. No crec que n'hi hagi. No n'hi ha masses. No n'hi ha. El segon tema, veus el curt ràpid. Sí. El segon sí, tema, sisplau, no els hi parleu als gossos com si fossin babaus. Són gossos, no tanoques. Carai. Hem de tenir en compte sí, que molts gossos dels que teniu a casa vostra sí, són més grans. Més grans, perquè quan és l'edat d'un gos? Si jo... Diuen que has de multiplicar per 7. Pues imagina't. No totes les races, la majoria, algunes races. Imagina't, hola. Si un gos de 3 anys... Clar. Quants en té? Doncs pues 21. No? Imagina que té 10 anys el gos i estàs encara dient-li ai, aquí, suqui. Sí, aquell home ja és un avi. Sí. A un avi no li diem això. I clar, per això et miren d'aquella manera com clar, dient està molt perdut, clar, està molt perdido. Què m'estàs dient? Què m'estàs dient? Sí. Miren amb aquells ullets així com dient hòstia, com a la minca està. Clar, són gossos que ja s'encenen els mistos amb no necessita una capsa. Digue-li. Amb la... Sí. I l'últim punt. Sisplau, no s'hi poseu jerseis als vostres gossos. És veritat, a mi no m'ha agradat mai això, ho he trobat absurd, però clar, hi ha bèsties que deuen passar fred. Bueno, però tu, Amadeu, tu no has creuat mai la mirada amb un gos que porta jersei, que t'està mirant com dient, sisplau, em pots alliberar d'aquesta gent? Home, fot encara de llàstima, sí, de dir, m'esteu torturant, m'esteu donant una vida de gossos. De gos. I a més que moltes vegades sí, aquest jersei és el mateix. A mi és un gos que té 40 anys i li posen en Mickey Mouse. I el pobre sí, gos diu, sí, jo què soc? Quina edat tinc? Sí, que dius, si hi ha un gos, no ve el cas, no? Si hi ha un gos, realment sí, no sap ben bé si és un gos o no sap el que és, clar, imagina que veu... Estic totalment d'acord amb tu.
Vinga, més cosetes del... Més... Oh, ja s'ha acabat el... No, tens alguna cosa més? Sí, sí, tinc una cosa, una notícia bastant important. A veure. Els sindicats veure. De Mossos d'Esquadra... Ah, no, jo per això et deia si havies acabat el curset de gossos. Ah, sí, sí, perdó, perdó. El curset de gossos ja acabat. O sigui, ja teniu si, diploma. Si voleu anar allà a Sant Joan d'Espí, aneu-hi, si teniu temps. I si no teniu temps, us passeu això sí, ràpid no? Sí, sí, i, sí, a, sí. I endavant. Temps i ganes. Clar, clar, va, també és veritat, també és veritat. Vinga, continuem amb més notícies. Va. Els sindicats de Mossos d'Esquadra... Sí. Denuncien acumulació de marihuana a les comissaries. Atenció, ah, sí? Hi ha molta, efectivament, hi ha molta, molta marihuana sí. decomissada que l'han de guardar a les comissaries perquè els contenidors són, que s'havien habilitat per això sí. ja estan plens. Estan plens, clar. Clar, i què has de fer amb això? Clar, pues guardar-ho on poden. I clar, això provoca que les condicions ambientals i laborals als centres de les comissaries clar, no siguin bones. Que entris amb adeu a una comissaria i que olori com olor a casa del meu amic el ficus. Hòstia, lleig, que t'estiguin interrogant i, i tinguis un tio davant que saps que... A veure, i ja no solament a la comissaria, sinó al barri, que on està la comissaria. Tiene usted derecho a una llamada. Pues imagina't que no veu... Mira, saps per què li diem el ficus al meu amic? No. Li diem el ficus, perquè sempre li havia agradat molt la botànica. Ah, i aleshores va estudiar botànica, però ho va deixar perquè va veure que era massa teòric. I aleshores es va muntar a casa seva un hort urbà. Ja. Yeah. Però la casualitat és que sempre que vaig a casa del ficus sempre salten els fusibles. No... Ja. Yeah. No sé ben bé, sí. No sé ben bé per què... No hi ha massa ficus. Ah, t'has fixat que va explicar aquesta anècdota? Sí. Història real. Sí. Has canviat de to? Has clar, deixat de cridar? Clar, perquè m'he calmat. És el Bob Marley que va... No, ho dic perquè has canviat el to, eh? Sí. Escolta'm, no? Ja, mira, és que, clar... Cada cop que vaig a casa d'aquest xicot... Sí. Molt bé, va. I va, mira, una notícia relacionada amb això. A veure. Aquesta és més greu, eh? A veure. Un mosso és detingut a Gavà en una operació contra el tràfic de marihuana. Atenció. Detingut ell. Estem sobre... Sí, sí, el van detenir. El cas està sobre secret de sumari. No sabem ben bé què ha passat. Sí. Però per començar... A veure, per començar, jo dic des d'aquí, és absolutament impossible que un mosso o qualsevol membre dels cossos policials trafiqui amb droga de comissari. A mi això no m'ho crec. Això és impossible. Això és ciència ficció. Impossible. Jo t'explicaré què ha passat aquí. Què ha passat aquí? Impossible. A veure... Estic segur que aquest mosso, clar, estava a la comissaria aquesta i que va veure que hi havia tanta marihuana allà que aquí no podem estar. I va dir, vaig ajudar... A treure clar, mercaderia d'aquesta lletja. Agafo uns quilos, me'ls emporto al pàrquing del meu adossat i el van enxampar... I ja farem lloc, clar, ja anirem fent lloc perquè això no pot ser. I el van enxampar amb aquest trajecte. Clar. I és que no es pot ser bona persona, m'adeu. Mare, no es pot ser. Veus, a vegades la desgràcia no saps on la trobaràs. No es pot ser bona persona. Molt bé, molt mira, m'adeu, canviem de tema. I ara, atenció, ara ens posem tensos perquè tenim un... Si ja teníem... prous motius de preocupació, ara un de nou. Què dius ara? Sí, atenció, has sentit parlar de la formiga boja? Bé, he sentit alguna cosa, aquella formiga que es mou molt ràpid. Efectivament, la formiga boja, sí. ja va ser erradicada el 2019, ha tornat a ser vista a Barcelona i s'està expandint per Montjuïc i per la plaça Catalunya. Què atenció, dius? Atenció. Què dius, ara? Aquest insecte, que podria ser originari d'Amèrica o d'Àfrica tropical, sempre els insectes... Efectivament, mira. Sí. Els insectes sempre són de no, per què no podem tenir un insecte català? És veritat. Clar, que sigui, sempre venen de lluny, de lluny, eh? No, a veure, tenim la formiga boja, que és originària de Sant Climent de Sasserres, per exemple. Hòstia. Home, seria una cosa... Estaria bé, no? Sempre de fora. La formiga de Capdevànols. Per exemple. No sé, I que sortís a l'escut del poble. Sí, l'escarbat de Sant Feliu de Guíxols. Mira, una cosa autòctona, tu. Jo crec que li diuen boja, però no crec que sigui correcte, perquè és el que dius tu. Li diuen boja perquè té un caminat nerviós i erràtic. Però això... I es mou molt ràpid. Amunt, avall, amunt, avall, a la dreta, a l'esquerra, a l'esquerra, a la dreta, a la avall, amunt, amunt... Pues més que boja, ja crec que és que... Ja, no. No té res que veure amb el tema del mosso d'esquadra? No, perquè seria al revés. La formiga supercalmada seria. Bueno, clar. Si va boja, movent la mandíbula molt ràpid... Sí. A veure què s'ha fotut aquesta formiga. Molt bé. Bueno, molt bé. Jordi Ruiz, responsable d'espècies invasores del Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat, ens ha tranquil·litzat dient que no pica, no mossega, no transmet enfermetats, però compte, tampoc és innocua.
Què vols dir? No entenc ben bé això, però bona dia. Home, vol dir, compte, que ara no us penseu que no sabem ben bé per on pot sortir. Jordi Ruiz diu que poden acabar amb el menjar d'altres espècies i corcar estructures subterrànies. Ah. O sigui, de moment s'han trobat nius al cementiri de Montjuïc, als jardins Costa i Llobera i a Plaça Catalunya. I la pregunta que ens hem de fer aquí a Sant Boi Amadeu no és si arribaran a Sant Boi, sinó quan arribaran a Sant Boi. Quan? O sigui, tu ja dones per fet que arribaran. La qüestió és quan arriben a Sant Boi i què hem de fer quan les veiem. Si veiem una formiga que va caminar molt ràpid, hem de trepitjar-la. Em fas por, eh? Sí. Això és les formigues. Però ara... No, però entenem, vull dir que em fas por perquè sembles el profeta de la República, del Tian, saps? Pues mira. Sembles el profeta dient, compte! Compte, cuidado! Que arribarà la formiga a Sant Boi. Pues mira, ara passem de la tensió al millor moment, jo crec, per tu, del divendres, que és el moment Mirinda! El moment Mirinda! Moment Mirinda, efemèrides, el 22 de març. Fantàstic, doncs, el moment Mirinda, que ja ho sabeu, és l'únic concurs radiofònic on el concursant és el conductor del programa. Efectivament, amb les efemèrides d'avui, dia 22 de març. Comencem la primera. Deixa-les anar. 22 de març del 2021, al cosmòdrom de Baikonur, a Kazakhstan, es llança el nanosatèlit, que no té res a veure amb el nano. El nanosatèl·lit artificial Enxaneta. És veritat. És veritat, perquè és que a més vam tindre aquí els enginyers. Els vam tindre aquí. Clar, mira, aquesta quasi és un regal. I el programa de televisió que fèiem a Televisió d'Esplugues, els vàrem convidar. Mira. És que jo me'n recordo, això no vol dir que sigui precisament, però jo diria que sí. Vale, doncs deixem per com veritat. Veritat. Vinga, 22 de març de 2013... La banda de rock My Chemical Torrents anuncia la seva desaparició a través de la seva web. Veritat o fals? O mentida? Quin dia? El 22 de març. No, però de quin any? 2013. Ah, no, compte, per això... Compte. 2013. No. És fals? És fals. És fals. Això no és una data que serveixi per trencar peres amb ningú. No. Molt bé. Bon raonament, eh? No sé si serà correcte, però és molt bon raonament, eh? Ja t'ho dic ara. Un 22 de març del 2013 no és una bona data per trencar. No, per trencar no. I atenció, aquesta és el 22 de març de 1972, neix Francesco Quinn, actor italià estadounidense i fill d'Anthony Quinn. D'Anthony Quinn. Veritat o mentida? Mira, el Lorenzo Quinn viu aquí a Castelldefels. Sí. I has dit quina... Clar, jo tinc que fer servir la llàgica. 22 de març de 1972. Del 72. Sí. Per tant, aquest seria el germà. Sí. Aquell es va quedar als Estats Units, aquest ve a Castelldefels... És veritat! Veritat! És veritat! Molt bé. És veritat. I he fet els meus números, eh? Vale. No, sí, perfecte. Pues, bueno, anem a fer un repàs. Va. Cosmòdrom de Baikonur, 2001, Enxaneta, has dit que era veritat? Sí, jo ho he dit. I és veritat? És veritat! Ja en tinc una, hombre! Hombre! Ai, gràcies. Molt bé, molt bé. Ja en tenim una. Tot suma. 2013, 22 de març de 2013, sí. La banda My Chemical Torrents anuncia la seva desaparició. Sí. És fals? És fals? Però per què és fals? Perquè la banda no es diu My Chemical Torrents, realment es diu My Chemical Romance, que aquesta sí que va dir que plegava, però com és, el nom estava malament... Però jo he dit fals. Has encertat, és correcte. És correcte! És correcte! Com l'he buscat. Quin ritme més xulo, eh? I ara anem a Francesco Quinn. Ai, ara. 22 de març. És que aquesta família, els Quinn, eren tanta gent, tanta gent. Clar, perquè aquell home, l'Anthony Quinn... Era una pel·lícula i vinga. Aquell home era vinga, escolta'm... Has dit que no va néixer el 23 de març. Exacte. De 1972? No, lligo. Has dit que va néixer? Sí, home, ara m'estaves liant. No, has dit que va néixer? Sí, jo vaig dir... Aquest sí. Has dit que va néixer? Sí. Però és incorrecte, Amadeu! Perquè va néixer el 22 de març, però de 1962. De 62. Jo, l'havia fet més jove. L'havia fet més jove. Bueno, dos de tres... Dos de tres no està malament. Tinguem en compte que això computa per final de temporada. Sí, perquè jo no computo per programes, ho computo per encerts individuals. Si és per encerts individuals, a l'Excel la corba és ascendent. Tu estàs orgullós de mi, de moment. Home, ho vaig comentar la setmana passada. És l'únic concursant que té, que ha tingut
i començo a entendre que tindrà. Però probablement. No, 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 no. Probablement. No, no, no. Home, és que tindrà. És que no, tindrà regalat, quasi. Gràcies, eh? Molta... Bueno, per mi és un plaer, el moment mirinda, ja et dic. Jo ja t'ho vaig dir, un dia hauríem de veure el moment tap, tap. El tap, perquè la mirinda era la mirinda i el tap, refresco, sí, en azúcar. Però el tap, què seria? No te'n recordes? Era la Coca-Cola aquella sense calories, sense sucre. Bueno, no sé si tenia sucre, què però tenia. Allò, no? Però allò, no me'n recordo, la venien amb llauna normal o era... No, una ampolla de vidre. Era ampolla, jo pensava que eren polvos. Que... No. I ara t'ho ensenyaré, buscaré una fotografia del refresco tap. Però... tenim aquí recorregut per... gaudir una mica de les festes. No? Molt bé, però sí? Això ho farem. Sí. Molt bé. Doncs escolta'm, estimat, moltes gràcies com sempre i això, que tinguis una bona carxofada tu també. Gràcies a tu, Amadeu, i a tots els escoltants de Sant Boi. Feliç carxofada!